Àlex Letosa és el director del Centre Camina. És psicòleg, logopeda, directiu educatiu i pare de 3 fills. Després d'una llarga trajectòria professional en el món educatiu, l'any 2008 crea Centre Camina a Mollet del Vallès i 5 anys després, al 2023, obre un segon centre a Granollers. Actualment compta amb un equip d'11 persones que ofereixen també servei a través de Camina Online i des de l'any 2019 compta també amb Camina Editorial. En aquests 16 anys, més de 2.500 persones han passat pels diferents serveis de Centre Camina. Glyphing forma part del projecte de Centre Camina des dels seus inicis i amb l'Àlex Letosa parlem d'aquesta relació. Hola, Àlex. Molt bones. Hola, què tal? Com estàs? Moltíssimes gràcies per atendre'ns en aquesta entrevista. Tu ja coneixies Glyphing amb anterioritat i tenies molt clar que en el moment de crear un centre de psicologia, Glyphing hi seria. D'on ve aquesta confiança? Exacte, doncs bé, aquesta confiança ve del que vaig viure primer com a pare, perquè jo vaig descobrir Glyphing com a pare. Soc pare de 3 fills i quan un dels meus fills estava entrant a la lectoescritura vaig veure que hi havia certes dificultats i que costava d'entrar al procés. I vaig sentir parlar de Glyphing, vaig poder treballar-ho. Durant 4 mesos de treball amb el meu fill va avançar un any i mig l'edat lectora i vaig pensar, si algun dia tinc un centre de psicologia, m'hi acreditaré amb Glyphing. I així va ser. És a dir, després d'uns anys vaig obrir el primer centre de psicologia, Camina Mollet, i em vaig acreditar per fer servir Glyphing. Tu havies treballat Glyphing acompanyant el teu fill, com ens has explicat, i el 2018 comences a fer-lo servir professionalment. Com va ser aquest canvi, aquesta implantació al centre? Bé, doncs va ser molt fàcil, perquè per mi la part empàtica de posar-me en el lloc de les famílies i en el lloc dels infants va ser molt senzilla. A més, també el fet de que jo també pugui comunicar a les famílies que jo vaig descobrir Glyphing així, també els hi dona garanties. I realment, des de l'any 2018 que hi treballem, i és que ens ha funcionat sempre. Jo sempre dic que no hem tingut cap cas que no ens hagi funcionat Glyphing i hem tingut algun cas que no ha funcionat i és perquè no ho han pogut fer per diverses casuístiques personals. Però en aquell moment va ser el fet d'haver viscut com a pare una gran avantatge després per implementar-ho. Clar, deies que les famílies justament hi podies compartir aquesta experiència i fer-los arribar. Per tant, ho rebien meravellosament bé, no? Exacte, sí. A més, allò de poder-los explicar com t'has la teva actitud amb el teu fill, acompanyant-lo amb les sessions de Glyphing, doncs clar, totes aquestes eines, com les he viscudes, també els hi podia aportar aquesta informació extra. I els professionals? Els professionals que anaven arribant al teu centre i que anaven conformant el teu equip, com ho rebien? Molt bé, perquè alguns dels professionals que arribaven ja havien sentit parlar de Glyphing, alguns arribaven ja al meu centre amb l'acreditació, amb la formació feta, i altres l'han adquirit amb nosaltres. Vull dir, els professionals que venen amb nosaltres i treballen amb infantojuvenil, ja el primer que fem és fer la formació i l'acreditació de Glyphing. I la rebuda és molt positiva, perquè quan ho han viscut com a professionals, clar, la satisfacció és màxima. Que jo els dic, jo abans, clar, jo porto 30 anys amb això. Dic, jo abans el que feia era fer fotocòpies per donar a les famílies i tal, i ara això ho tenim en una plataforma que t'ho planteja, tens un munt de material per treballar. Pels que venim de lluny és un regalàs. I els Glyphers, els nens, com ho reben? Què és? Molt bé. Molt bé. Molt bé perquè el fet de que també siguin sessions breus, on treballes de manera molt divertida, molt entretinguda i que tinguin l'acompanyament de l'adult al costat, fa que si hi ha alguna reticència a l'inici, a les primeres sessions ja es trenca aquesta reticència. I, Àlex, és superimportant, com a gabinet, la coordinació que heu de fer amb el professorat extern, amb els professors que els nens tenen a les escoles. Com és la reacció d'ells? Què passa amb aquesta relació? Bé, a l'inici la reacció que sempre tenim de professionals quan enviem l'informe és de uau, que complet, no? Aquesta és la primera reacció. Després també la reacció quan fem les coordinacions a llarg termini, quan portem 4 o 5 mesos treballant amb l'infant, és de
la seguretat que et dona quantificar l'avaluació inicial, l'avaluació final, veure l'evolució i veure com has pogut replantejar la programació a mesura que anava evolucionant. Doncs ha avançat millor la velocitat lectora, però la mecànica hi ha dificultats, veiem que amb les travades hi ha dificultats, veiem que la comprensió està afectada i com vas variant la programació a mesura que va avançant l'infant, com ho fas a mesura, això també els ha sorprès força quan no coneixen Glyphing. I és un avantatge molt poderosa. Després ja ens coordinem, fem les avaluacions, aviam l'informe de seguiment i et facilita molt anar de la mà amb el centre educatiu, que per nosaltres és clau, treballar de la mà dels centres educatius. Àlex, us heu trobat amb algun centre educatiu que estigui fent servir Glyphing? I llavors, clar, aquí ja és molt més fàcil, llavors, Doncs mira, no ens hi hem trobat. És a dir, a les nostres zones no hi ha molts centres de referència que treballin amb Glyphing i no ens hi hem trobat. En aquest sentit, no ens hem trobat. I vosaltres teniu 2 centres, un a Mollet del Vallès, un altre a Granollers, però també teniu Camina Online. Treballeu Glyphing de manera online, llavors, a través de Camina Online? Sí, treballem Glyphing, però de moment la nostra experiència només ha estat amb Glyphish i amb Glyphing Go. És a dir, són les dues experiències perquè en aquest sentit encara no ens hem aventurat a fer Glyphing Pro de manera online, perquè per nosaltres és important aquesta visita mensual on fem aquest contacte directe, aquest contacte amb infants, que per nosaltres és molt important. Però Glyphing Go sí que tenim molta experiència. Hem tingut infants de Sevilla, de València, hem tingut infants de Mèxic, fins i tot, de Suècia, d'Itàlia, a través de Glyphing Go. I ens ha anat molt bé, la veritat, l'experiència. En Glyphing Pro encara no ens hem atrevit, però tot arribarà. Tot arribarà, seguríssim, seguríssim, seguríssim. Àlex, comentàvem al principi, el Centre Camina té també Camina Editorial. No té res a veure amb Glyphing, però aprofitem la vinentesa. Què feu des d'aquí? Bé, doncs per nosaltres és molt important fer també promoció de la salut mental, de la psicologia. I llavors el que fem és que intentem publicar llibres que parteixen de l'experiència personal de la persona que ho escriu, que normalment és un professional de la psicologia o de l'educació, i a partir d'experiències personals, autobiogràfiques, treballem també aspectes teòrics o aplicats de la psicologia. Per exemple, hem publicat, el primer llibre va ser el meu, que és Camina quiet, que és un llibre que està fonamentat en acompanyar l'èxit educatiu a les famílies. Hi ha 10 punts que, si són, l'èxit educatiu està pràcticament garantit. I al llibre descrivim quins punts són i com s'han d'actuar. Després també tenim un llibre preciós, que és Els gronxadors del roure, de la Carme Vila, que és com acompanyar el dol dels infants a partir de l'experiència de l'autora, de la pèrdua, d'una pèrdua personal propera d'ella, i com va acompanyar els infants amb aquesta pèrdua, i ella és experta en dol. I ara justament acabem de publicar el llibre del meu company, Ivan Arranz, que és Teràpia de parella amb si mateixa, ja en sabem per uns altres temes, i també barreja la seva experiència personal i com va esdevenir terapeuta de parella a partir d'aquestes experiències pròpies. I després un llibre preciós que és Instants màgics, que és un conte a través del qual es treballen a partir de musicoteràpia com acompanyar infants amb diversitat funcional, també. Quina meravella. Àlex, ja per acabar, quins són els plans immediats de futur de Centre Camina? O a llarg termini? No sé, potser els vols compartir també. Sí, bé, al Centre Camina el que tenim, com diu el llibre, Camina quiet, caminem i no ens aturem, però ho fem de manera organitzada i respectuosa. Tenim un pla d'empresa que ja ens marca els objectius a curt, mig i llarg termini i anem caminant, anem sobre la marxa, i el pla d'empresa ja ens deia quan a Mollet arribem a un volum, podem obrir a Granollers. Si a Granollers arribem a un volum, podrem obrir a un altre lloc on vulguin o necessitin caminar amb nosaltres. I així ho tenim organitzat. I serà en aquest camí, i compto. A tot arreu. És a dir, forma part de nosaltres. A tots els nostres tríptics, informació, pàgina web, Glyphing és una de les eines que aprofitem per treballar. Perquè també oferim Glyphing, per exemple, no només el servei de Glyphing Pro, també oferim el servei de Glyphing més Camina, que té una estructura determinada, perquè sovint alguns infants que tenen dificultats d'aprenentatge a la lectura tenen altres dificultats afegides. Llavors el que fem són 2 sessions quinzenals, amb una d'elles
fem el seguiment de Glyphing, però després treballem també gestió emocional, habilitats socials, etc. I sempre anirà de la mà Glyphing amb nosaltres. Jo crec que anirem sempre, caminarem junts amb Glyphing. Àlex Laitosa, director del Centre Camina, ha estat un plaer aquesta conversa amb tu i descobrir aquest Glyphing més Camina, que m'ha encantat. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu per convidar-me.